artista d'art que s'amaga sota el malnom de l'Ombra. Si tens les dues tíbies i un cert mapa, pots trobar el seu santuari. Amb el fèretre d'Olaf hi havia una cadena que es creu que té poders curatius màgics. Trobaré el tresor d'Olaf i vostè es podrà curar. Són aquí fora. Què? Som-hi! Nora! El mapa és a la catedral. Vida! Agafa-li el mapa! Ei, què fos? Ara sabem on és el tresor. Ja són nostres. Tinc por de perdre't.